Benvinguts al Museu Olímpic de l'Esport. En nom de la Fundació Barcelona Olímpica, que és l'entitat que gestiona aquest equipament, us vull donar la més cordial benvinguda i desitjar-vos que tingueu un dia de treball intens i positiu. La Fundació Barcelona Olímpica, com us podeu imaginar, la seva responsabilitat és preservar el legat dels Jocs Olímpics de Barcelona 92, però des de que en el 2009 se li va encarregar la gestió d'aquest equipament, vam pensar que els objectius tenien que canviar. I en aquest sentit, el que hem aconseguit és que aquest museu sigui un espai de debat, de reflexió, on s'organitzen seminaris, congressos i conferències que serveixen per enfortir d'alguna manera el pensament de l'esport. Nosaltres estem encantats de col·laborar en el Departament de Serveis Penitenciaris. Amb alguns dels seus responsables ens coneixem des de fa bastants anys i estem encantats de que utilitzeu les nostres instal·lacions. El que sí m'agradaria és que al llarg de la jornada tingueu algun temps lliure per poder visitar el museu, crec que val la pena, i si la intensitat del treball no ho permet, esteu convidats a visitar-ho qualsevol altre dia. I res més, i moltíssimes gràcies per estar aquí avui amb nosaltres. Bon dia. Des del Centre d'Estudis, com sabeu, ja portem en aquesta la quarta jornada d'activitat física i esportiva als centres penitenciaris, animant, donant suport a la comunitat de pràctica que en el seu dia va començar. I quan arriba la jornada de bones pràctiques, la jornada resum, és un bon moment per fer balanç i pensar o repensar què ha passat. En l'última època, en les comunitats de pràctica, que és una metodologia d'aprenentatge i de fer feina, ja portem 8 anys al Centre d'Estudis, al Departament de Justícia, i hem provat que aquesta metodologia és un model de fer feina i aprendre pràctic, i que el que són les coses en la conjuntura econòmica hem mostrat o estem demostrant que és molt més econòmic i molt més sostenible que les vies tradicionals. I si de tots aquells grups que estan en el programa de treball col·laboratiu d'aprendre tots de tot, de transferir coneixement que tenen els professionals per millorar l'organització, de tots aquests grups que funcionen, pensem que n'hi ha un grup que estan a dalt de tot, i un dels grups que estan a dalt de tot és precisament grups que teòricament no haurien de tenir aquest pedigrí que podrien tenir d'altres. Tenen grups petits que estan molt motivats, que treballen, que creuen en la seva professió i que estan fent molta cosa per obrir espais nous de dinamització, de treball, d'estar presents en les organitzacions. Monitors esportius o professionals de l'activitat física i els esports al centre penitenciari és un dels grups. Tenim 2 o 3 més. L'últim butlletí que fem al programa Compartir, un newsletter que tenim, feien una reflexió que deia: afecta la crisi econòmica a les comunitats de pràctica i al treball col·laboratiu? Deien sí. Sí que afecta, tots estem afectats. La Direcció General de Serveis Penitenciaris, el Departament de Justícia, la Generalitat, Catalunya, Espanya, Europa, tot està afectat. I com que està afectat? Molt afectat, ja ho sabeu, no cal que insisti, que faci més del tema. Però n'hi ha temes que conviden a l'optimisme i conviden a tenir una mirada diferent. I jo, mirant el que havia estat l'evolució de les comunitats de pràctica, veia que tenien més empenta i més coratge i més ànim aquelles més petites que tenien un conglomerat d'identitat potent. Vosaltres, igual que d'altres comunitats, monitors artístics, per exemple, etc., tenen un component molt important d'identitat, i aquesta identitat d'una pràctica comuna que fa que estigui fluent
aquesta feina incorpora un extra de feina, d'ànim, de intentar fer les coses millor, que no costa diners. I és el que jo dic sempre que tinc l'oportunitat als responsables del departament. Tenim la possibilitat d'engegar noves coses, noves iniciatives sense diners. Només cal posar la cuina, posar aquests ingredients que fan que això funcioni i confiar en les persones. I donar autonomia, donar canxa, i al final el que poses reps molt més del que has posat. Què vol dir? Que és una equació bona, de les moltes que n'hi ha ara en aquesta nova època, en la que estem, nova època, no sé, no saben on anirem. Segurament el ponent que ve a continuació es podrà dir algunes pistes que puguin alumbrar una idea nova, perquè estem tots perduts. Però sí que el que podem aprendre, i aquí és la coyuntura de vosaltres, ha estat, bueno, que no necessitem reclamar aquelles velles recetes de més diners, més pressupost, més infraestructura per funcionar. N'hi ha moltes formes diferents, i la feina que heu fet i aquesta vitalitat en una època que no acompanya a creure en l'entusiasme de les persones, heu mostrat que es poden fer molta feina, molt aprenentatge, sense les receptes clàssiques del consultor que ve, el format aquell de cursos tradicional, no? El coneixement està a l'organització, cal que aquest pugui fluir i pugui ser transferit, i al final és molt més rendible aquestes fórmules. La prova és aquesta quarta jornada, la vitalitat de mantenir comunitat de pràctica en aquesta època. Arriba un moment en què s'acaba perdent pistonada. Vosaltres no ha estat així, jo crec que és precisament perquè valoreu el que feu i l'organització troba que és interessant. Això mostra que podem tenir comunitat de professional de l'esport molt de temps. Moltes gràcies i endavant. Bé, moltes gràcies, benvinguts a totes i a tots aquesta jornada. En primer lloc, voldria donar les gràcies, com sempre, els agraïments a el que són les institucions que fan possible que puguem estar aquí i puguem, any darrere d'any, anar celebrant aquest tipus de jornades. D'una banda, el Centre d'Estudis de Formació Especialitzada, Política Especialitzada, que és qui ens dona el suport, qui ens dona tots els que són els recursos, qui posa la cuina, que deia el Jesús, perquè això es pugui fer i puguem tirar endavant. I d'altra banda, aquest any molt especialment al Museu Olímpic, al Museu de l'Esport Olímpic, que ens presta les seves instal·lacions i ens convida aquí. Però a banda del que és l'agraïment a les institucions, crec que la felicitació i l'agraïment ha d'anar cap a les persones que la representen. En aquest cas, doncs, a través del Centre d'Estudis amb el Jesús i l'Antonio, que fa una mica el pont, per un esforç continuat i una aposta continuada per aquest tipus de jornades i aquest tipus de format en el que és la jornada que avui teníem aquí al davant. I molt especialment al Julio. El Julio, com deia, ens coneixem de fa molt de temps i sé que és una persona molt implicada. Les institucions per si mateixes no tenen, crec que no tenen un esperit, si no hi ha al darrere unes persones que les impregnen un contingut, que les impregnen una ideologia i que les impregnen una vocació cap a el que seria el treball cap a les persones. En aquest cas, amb el director del centre que aquí ens acull, del museu, és una persona volcada cap a la gent, cap a les persones amb risc d'exclusió, cap a les persones amb necessitat, i molt vinculada amb l'esport. L'esport com a eina d'integració, com a eina d'inclusió social i com d'intentar fer una societat molt més digna. Moltes gràcies al Julio i moltes gràcies a la institució que li estàs donant aquest esperit i aquesta proximitat. L'altre gran agraïment és a vosaltres perquè realment no voldria que això sonés com un contingut o un agraïment formal i bueno, mira, és el moment dels agraïments i toca i ja està. Vull que el tingueu molt present com un agraïment que ens surt de dintre i que realment es voldria transmetre d'un en un de forma individual, doncs perquè una mica el que deia abans, no? El col·lectiu com a tal és un col·lectiu, però al darrere del col·lectiu hi ha persones individuals
que fan que això funcioni, que això tiri endavant i que també el que és la nostra pràctica als centres estigui doncs, amb el nivell que està d'esforç, de treball i poder fer doncs, una execució penal, poder donar una dignitat a les persones que estan dintre dels centres i d'alguna manera sou vosaltres els artífecs d'aquest tipus d'accions. Jo crec que hi ha tres coses fonamentals que donen una mica també resposta a lo que deia el Jesús. D'una banda, sou esportistes i com a esportistes teniu uns valors de superació en els moments més durs, en els moments amb més dificultats, allà esteu i sempre intenteu doncs, això, marcar noves fites, marcar noves marques, fer nous reptes i tirar endavant davant de qualsevol situació. I això és un caràcter que impregna, no? Que impregna forma. D'una altra banda, teniu una formació, sou tècnics formats dintre del que serien les disciplines i dintre del món científic i com a tal feu aquest tipus de filosofia que impregna la ciència, és investigar, publicar, difondre i compartir perquè d'altres puguin aprofitar-se del vostre treball, de la vostra feina i perquè la pugui millorar, perquè els que venen al darrere puguin apretar i puguin treure profit de les vostres eines, d'allò, de les vostres experiències i puguin millorar com a col·lectiu i com a objectiu que tenim marcat com a recte. I el tercer element que per mi és molt important també és que sou docents i aglutineu tota aquesta docència, tota aquesta vocació cap a les persones que tenim als centres per poder fer un treball i poder fer una transmissió d'aquells valors que vosaltres teniu impregnats i que d'alguna manera són els que s'estan transmetent a la societat i als interns que tenim als centres. Per mi hi ha una gran fita l'altre dia quan inauguràvem amb aquesta seu també els Jocs Olímpics Penitenciaris que comentàvem. L'esport va canviar la ciutat. La Barcelona del 92 o prèvia al 92 no va ser la mateixa que la ciutat postolímpica i l'esperit que va transmetre en tots i cada un de nosaltres. Doncs aquest reflexe, i si em permeteu la metàfora o el símil, jo crec que és una mica el fet o la comparació que vull fer, no? amb la vostra feina. Jo crec que la gent quan entra a la presó no és igual que quan surt de la presó, gràcies al treball de molts professionals, però també molt especialment al vostre treball, allò que vosaltres esteu transmetent i que directament dia a dia esteu impregnant els interns. Moltes gràcies per la feina que feu, perquè sou un col·lectiu petit però molt significatiu dintre del que és l'àmbit. Que la jornada sigui profitosa, no em vull enrotllar molt més i que puguem tirar endavant amb moltes més ganes i amb molta més il·lusió en un temps en què és difícil però que segur que tirarem endavant. Moltes gràcies.